consellera, portem des dels últims 10 anys, doncs, hem perdut gairebé un 15% de gent. Hem passat de 2.200 habitants a 1.950 aproximadament, ara potser hem pujat una mica més, però bàsicament hem perdut gent jove, que tot i haver-hi feina als voltants, a la Cellera no hi ha grans empreses, però si tenim Amer, tenim Lipra, Amer, Anglès i Atlàntics, hi ha altres empreses grosses, i molta gent va treballar a Girona. Sí que molt jovent, doncs, ha marxat, doncs, per tema de feina. L'Ajuntament va fer una forta aposta comprant dos edificis, un de tres plantes més planta baixa i l'altre són tres pisos en dos llocs diferents. I ara, doncs, s'ha tret per fer un estudi per poder muntar aquesta cooperativa local, la cooperativa d'habitatges deslocalitzada, que entenem, en principi hi haurien de sortir 6 habitatges, doncs, destinades a jovent, inclús o a gent gran. Hi ha gent gran que diu, ostres, jo disposo d'una casa molt gran per mi, doncs poder és massa, però sí que podrà treure a lloguer la seva casa i, en canvi, poder disposar d'un... poder anar dintre d'un habitatge més petit a la cooperativa d'habitatges, que potser li serà més fàcil per a l'hora de netejar, perquè està més acompanyat. Uns quants d'aquests quilowatts van destinats primer a la gent que de tres famílies que teníem detectades amb pobresa energètica i després, doncs, destinades també a aquests dos edificis de la comunitat d'habitatges. I després la resta, doncs, la gent que vulgui de la Cellera s'hi podrà apuntar, podrà apuntar-se a tenir entre mig quilowatt i un quilowatt d'energia solar, que en comptes de tenir les plaques solars sobre la seva teulada, doncs estaran a la teulada de la nau de la brigada.